Substituïm sovint el català pel castellà? Quin ús fem de la nostra llengua? Qüestions a l'entorn d'aquestes eren les que es debatien aquest divendres a l'Ajuntament. No es tractava d'un ple extraordinari, sinó que era un dels 40 tallers de sensibilització de la llengua que ha subvencionat la Secretaria de Política Lingüística a diferents municipis. Al llarg d'aquest, i amb dinàmiques i jocs de rol en parelles, diversos treballadors de l'Ajuntament, amb tasques de cara al públic, reflexionaven sobre l'ús del català en situacions quotidianes i proposaven diverses solucions per millorar-lo o raonar-lo. Amb això, la segona part donava molt de suc a una posada en comú amb opinions força compartides i amb exposicions de dubtes i ofertes de recursos per resoldre'ls. Seria que una persona s'expressés a la llengua que hi vol. Que hi vull. Tu no creus ni bé, que hi vull. No, però és veritat. Llavors, si jo em vull expressar en català, em puc expressar en català i l'altra persona, però a l'hora d'interlocutar hi ha un moment canvia la llengua. Sí. Al final de l'acte, les organitzadores acabaven convidant els assistents a participar al karaoke del proper dissabte a la Fira de Sant Isidre, un altre dels actes de la campanya Encomana el Català. A més, sembla que els participants han trobat força interessant la proposta. Perquè et fa reflexionar sobre coses que de vegades no hi pares atenció, no? El tema de l'encomanat en català doncs és un tema prou complicat com per tractar-lo només en un taller d'una hora, perquè realment no tens temps de que no sortin més coses, però ha estat interessant.